i moltes ganes de lluitar, però sí que és veritat que a nivell de salut he patit bastant. Deies que és un moment polític important. Sí, realment sempre ho és, perquè la lluita sempre és necessària, però ara mateix crec que és una bona oportunitat per posar sobre de la taula doncs, l'amnistia que cal, que no és la que ens estan venent, perquè deixa fora a moltíssimes persones represaliades i a moltíssims presos polítics que hem lluitat pel dret a l'autodeterminació d'una forma conseqüent, però no només pel dret a l'autodeterminació, sinó per tots els drets i llibertats que necessitem per poder gaudir de vides dignes i en llibertat. O sigui, consideres que aquesta amnistia té noms i cognoms? Sí, és una... Bueno, primer de tot s'ha de veure fins on arribarà, perquè no han acabat de concretar qui entra, qui no entra... Hi ha una proposta de sumar que cal discutir, no?, ara mateix? I disculpi? Dic que hi ha una proposta de sumar que cal acabar de discutir, però en principi el que... Sí, bueno, clar, ells diuen que aquesta amnistia no va més enllà dels casos que estrictament tinguin a veure amb el procés, però hi ha moltíssimes altres persones represaliades per lluitar precisament per una nació més justa, per lluitar pel dret a l'habitatge digne, per lluites laborals i estudiantils, per lluites contra el masclisme, contra l'homofòbia, contra el racisme. Llavors, que totes aquestes persones no entrem a l'amnistia demostra que realment, quan s'omplen la boca de que volen lluitar per una república més justa, doncs és retòrica buida, perquè ens estan oblidant a moltíssimes persones represaliades i això no es pot permetre, és una vergonya, és repugnant, i per això dic que és un bon moment per a que lluitem per a tractar de que la resta de persones represaliades, de que la resta de presos polítics doncs entrem en una amnistia total. No dic que ho puguem aconseguir a curt plaç, perquè les seves intencions són no incloure a tota aquesta resta de presos polítics i represaliats, però si continuem lluitant, tard o d'hora conquerirem l'amnistia total necessària. S'ha posat en contacte per això algú amb el teu entorn, per exemple? Algú que estigui negociant ara mateix aquesta amnistia? No, ningú ens ha donat cap tipus d'informació. Per això dic que bueno, s'ha de veure finalment qui entra, qui no entra, perquè fins i tot he escoltat que dins de les persones represaliades per qüestions relacionades amb el procés s'està parlant de que algunes poden quedar excloses de l'amnistia, d'aquesta amnistia parcial. Llavors, per això dic que no hi ha una informació concreta. I durant tots aquests anys a la presó, els polítics, per exemple, que molts et defensaven quan vas entrar-hi, s'han interessat pel teu cas? T'han preguntat com estàs, per exemple? Bueno, al principi sí que com el cas era molt mediàtic, doncs intentaven blanquejar-se una mica fingint un interès que realment no era tal, perquè aquí dins de la presó controlada per la Generalitat m'han posat 1000 traves. El que s'ha aconseguit ha estat amb lluita i no perquè m'hagin ajudat. I es penja ja un moment, truco i continuo amb la resposta. Pablo, et preguntava per si t'havien vingut a veure a la presó. Doncs quan em van empresonar, com el cas era molt mediàtic, van intentar fingir que els interessava i blanquejar-se, i sí que vaig rebre alguna visita, tant d'Esquerra com de Junts, principalment per a demanar que es respectessin una sèrie de coses, no només en el meu cas, sinó en d'altres casos, a veure què es podia aconseguir. I l'únic que van fer, cosa que tampoc em sorprèn, però s'havia d'intentar per veure quines eren les seves intencions, només em van posar que dificultats a la presó, i el poc que s'ha aconseguit aquí dins ha estat amb moltíssima lluita, i no perquè m'hagin ajudat, perquè de fet quan em van empresonar em van tenir 4 mesos i mig en un règim d'aïllament encobert, perquè no volien que tingués relació amb molts presos, perquè deien que podia generar lluites a la presó, un motí, i em van tenir doncs, sortint de mitja una hora al dia al pati en un mòdul amb molts pocs presos, i vam haver de lluitar molt. Vaig haver d'amenaçar amb posar-me en vaga de fam per poder aconseguir que em portessin a un mòdul normal, respectant les hores de pati que em corresponen, no? Llavors, només van posar traves també amb el tema de l'atenció mèdica, etc. M'impedeixen també poder gravar, enregistrar cançons, cosa que molts presos no, la resta de presos
tenen dret a fer-ho i a mi se m'està vulnerant aquest dret amb una clara discriminació ideològica i estan vulnerant el seu propi codi penitenciari que diu que no poden discriminar un pres per motius ideològics i podria posar altres exemples de com aquest govern, en comptes d'ajudar-me, m'ha posat tot tipus de dificultats. O com aquesta entrevista, per exemple, que tampoc la permeten fer. Clar, aquesta entrevista està prohibida. O sigui, si no hi ha llibertat ni per poder fer una entrevista, quan és absurd perquè puc fer entrevistes escrites. Per què no puc fer una entrevista amb la meva veu? És a dir, quan s'omplen la boca de llibertat d'expressió i no permeten ni que un pres polític, precisament per defensar la llibertat d'expressió, pugui manifestar-se en una entrevista, doncs, bueno, està tot molt clar. Diumenge va tornar de l'exili Josep Miquel Arenas, valtònic. No sé si has rebut aquesta notícia des de la presó. Te n'has assabentat? Doncs sí, he pogut veure alguna cosa en algun mitjà i m'alegro moltíssim per ell. Ja era hora, tot i que, segons he pogut veure, diuen que ha estat perquè ha prescrit, no perquè l'Estat, diguem, hagi reculat en aquesta repressió, i també queda per veure, doncs, Puigdemont i aquests, a veure a qui han inclòs i a qui no han inclòs en aquesta amnistia, no? Tu has pensat